Aires. No són els únics que aposten per la nostra ciutat, també ho fa la companyia Emirates. Aquest avió procedent de Dubai ha aterrat al Prat quan faltaven pocs minuts per a les 12 del migdia. L'aerolínia posa en marxa un vol diari entre totes dues ciutats. Els responsables de la companyia i la direcció de l'aeroport han destacat que suposarà un impuls econòmic per Barcelona perquè pot incrementar el turisme i la inversió a Catalunya. Aquest nou trajecte, a més, pot convertir Barcelona en un pont europeu entre Àsia i Amèrica. Bé, no és l'única notícia que ens deixa avui el transport aeri.